de los famosos poetas y oradores, no un curo de sus ficciones que traen hierbas secretas, sus sabores. Aquel solo me encomiendo, que en este mundo viviendo, el mundo no conoció su deidad. Valldoreig acull durant aquest mes de maig la novena edició de Les Veus de la Paraula, un cicle de poesia organitzat per l'associació Pentagrama amb la col·laboració de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreig. Han estat en total 6 dies en què aquest cicle ha portat sobre els escenaris les paraules de poetes tan diversos com Joan Margarit, Federico García Lorca o Rafael Alberti. Va començar el dia 7 de maig amb Recordant la Sílvia, un homenatge a la directora de teatre santcugatenca, Sílvia Cerván, organitzat pel Teixit Cultural de Valldoreig i Sant Cugat. Batallones de flautas, banderos y gitanos, ráfagas de abejorros y violines, tormentas de guitarras y pianos, irrupciones de trompas y clarines. El dia 8 va haver-hi una altra actuació especial on es va combinar la poesia i l'art plàstic. La veu de Josep Palau i Fabra van acompanyada de la il·lustració d'uns signes a càrrec d'Adolf Taller d'Art. Al cicle va haver-hi també espai pel comentari del llibre La dona justa de Sandor Marai i per les paraules de Josep Maria Espinàs i Joan Margarit. El golpe de una puerta, como si paseara con tu ombra, paseo con la mía por una tierra que el silencio alfombra, que el ciprés apetece más sombría. Rodea mi garganta tu agonía como un hierro de... El dia 14, amb el títol Coplas, llantos, elegies y homenajes, es van recitar textos de García Lorca, Rafael Alberti, Antonio Machado, Jorge Manrique i Miguel Hernández, acompanyat, a més, del guitarrista Daniel Turró. Miguel, no puc més. No podia més, ja hi he vingut. He creuat el cementiri. I per posar punt i final a Les Veus de la Paraula es van llegir poemes de Joan Salvat Papasseit, acompanyat en aquest cas d'un saxo. El cicle, com reconeix Eduard Araujo de Pentagrama, compta amb un repertori molt variat. Diu Araujo que mai escull textos que ell personalment no li agradin. Per cert, que a mi m'agraden moltes coses molt diverses, però sempre, evidentment, hi ha un gust personal. Alguna vegada pots equivocar i programar coses que m'agraden i que no han resultat. Però difícilment programo coses que a mi no m'omplin molt, siguin del tipus divers que siguin, o sigui, poden ser coses polítiques, poden ser coses sentimentals, poden ser directament coses d'amor, o sigui, no hi ha diferències de temes, però sempre, evidentment, autors que m'agradin i que em diguin alguna cosa personalment. Hi ha autors, per importants que siguin, que possiblement no els diré mai perquè a mi no m'atrauen, o almenys no m'atrauen per poder-los dir en veu alta en un escenari.